L'art arriba a les escoles reusenques i omple les seves pistes esportives de color. Des de la setmana passada que els artistes guanyadors del concurs Pintades Horitzontals estan executant les seves propostes. A l'Escola Misericòrdia ja s'estan retocant els darrers detalls de l'obra Hòstia Pilotes. La composició està formada per diverses pilotes de diferents esports i diferents personatges, així com amables i divertits, també tenint en compte l'entorn on està la pista, que al final és una escola. Bueno, al final és un repte, perquè són unes dimensions molt grans i si tu estàs en una paret pots tirar una mica enrere i pots veure, no?, on està l'error o on falla la composició. Aquí has d'anar a lo segur, fer una retícula, treballar-ho des d'una altra manera. A més de l'Escola Misericòrdia, també s'estan pintant les pistes de l'Escola Maria Fortuny i Eduard Toda. Les tres obres guanyadores d'un total de 50 artistes que es van presentar a l'edició tenen a veure amb tot allò relacionat amb el món escolar. Són molt boniques. Com estan pintant, la pintura encara no està seca, per això no podem encara venir a jugar. Estan pintant com coses mesclant, s'han inspirat en pilotes. Sí, m'ha agradat perquè quan jugarem a futbol es juntaran els animals i els esports, i a mi m'agraden molt els animals i els esports. El concurs de pintades horitzontals, organitzat pel Departament de Joventut conjuntament amb la Regidoria d'Esports i Educació, té previst continuar fent intervencions a la resta d'escoles durant les properes edicions.